Seria bo que hi fos, però no sempre és fàcil. És a dir, Barcelona és una ciutat que sempre ha passat la suma de vots, en molts casos no permet l'estar en aquesta situació. La veritat és que és una llàstima perquè dintre del grup de Barcelona en Comú hi ha gent independentista i que ho ha explicitat públicament. I no entenc que no facin el que faig jo en el grup de Convergència i Unió, de donar llibertat de vot en aquests casos. No? I és una llàstima perquè ens haguéssim pogut adherir a l'AMI si haguéssim donat llibertat de vot. Nosaltres en Barcelona en Comú tenim un problema de que les possibilitats de tenir acords fàcils no hi són, perquè ells no volen negociar res amb nosaltres. És a dir, que tenim una situació que jo no havia vist mai, i és que governa un partit que amb el partit més gran de l'oposició no hi vol parlar. No? Però jo crec que sí, que es va fer tot el possible i es van intentar totes les possibilitats, inclús el dia, escolta'm, que es voti individualment cada un, però ells no van voler torçar el braç de no fer això que jo crec que era el bo, de donar llibertat de vot.